La segona pregunta seria per l'Antonio Franco, que si en algun moment en aquests darrers 4 anys s'ha lamentat la línia editorial que tenia el seu diari quan van prendre la campanya contra el Johan Cruyff. No, nosaltres vam recolzar la tasca del senyor Cruyff durant molt de temps. Jo tinc la impressió que el diari va ser bastant nítid en els últims moments del senyor Cruyff de defensar la impressió que havia esgotat etapa, havia esgotat possiblement il·lusió, van sortir coses de que la família del barcelonista recorda ara el tema del tercer porter, el seu gendre, una política de fitxatges que semblava condicionada a la possibilitat que jugués el seu fill, coses d'aquest tipus. I fins i tot el periòdico va defensar que la sobirania del club residia en el president electe i no en l'entrenador. És a dir, que nosaltres vam fer una qüestió de principi sobre això. Una altra cosa és que després, evidentment, després de la sortida del Cruyff, el que jo crec que va agafar també un camí de manca d'encert i de manca de barcelonisme essencial va ser el senyor Núñez, i per això també el periòdico, amb la mateixa llibertat que havia defensat el senyor Cruyff, va pensar també en un moment determinat que el senyor Cruyff havia acabat camí, doncs també vam adoptar una línia crítica esportiva i sobre la manera de portar el club al senyor Núñez. El senyor Cruyff